Molt bona nit, benvinguts al Teatre Pallà de Burriana. Això és Converses Life from Burriana, perquè Burriana és cultura. Avui conversem amb Paula Escamilla i Llopi Zarezuela. Comencem! Molt bona nit, amics de Converses Life from Burriana, amics de les converses i de la música en directe. Estem de nou en aquest majestuós Teatre Pallà, perquè Burriana sona i Burriana és cultura. I en el programa d'avui volem rebre com a primera convidada a una de les majors expressions interpretatives i emprenedores que n'hi ha en aquesta província. El seu cognom està inevitablement lligat a les arts gràfiques, a les arts escèniques, perdó. Bueno, gràfiques també, a lo millor, o no. No. Però ella té un nom propi i una veu pròpia i s'està fent un camí al món de la interpretació, que ara mos ho contarà, molt, molt important. Així que sense més dilació i més entrebancs, Paula Escamilla, molt bona nit i benvinguda a Converses Life from Burriana. Moltíssimes gràcies per convidar-me, és un plaer estar així en aquest espai tan especial, no?, com és el Teatre Pallà. És un honor que m'hagis convidat i poder estar compartint amb tu una miqueta el que estic fent ara mateix. Havies estat alguna vegada així al Teatre Pallà? Havia estat de públic, però no mai. Actuant mai? No, actuant. Perquè tu portes molts anys a Salsa Teatre. Sí, jo porto molts anys fent teatre. Vaig fer teatre de sala a Madrid, sobretot, però així em dedico pràcticament al teatre de carrer. Treballant en xarxa teatre, teatre de carrer de gran format, com bé sabeu que fan, i després en escandall teatral, que el que faig són espectacles amb temàtiques socials actuals, sí, i al carrer o en espais alternatius. Sí, t'has deixat les taules, no?, per anar més al carrer, sí, més a l'abast de la gent, no? Sí, sí, em sembla més interessant ara mateix en el moment vital en el que estic, pues, poder-me apropar a les persones, pues, que freqüenten més els espais alternatius o que simplement estan al carrer, passen per allí i es troben els espectacles que es planteja. Així, no, de cop. Sí. Perquè, sí, a part, són canyons, ara en parlarem. Sí. Deia lo del cognom, perquè el cognom Escamilla no t'ho han dit mai, no? Tu no seràs filla de... De Leandre Escamilla. Escamilla. Sí, sí que m'ho solen dir. Bueno, per a mi és un plaer que reconeguen també la tasca que porta fent mon pare durant tots aquests anys. De fet, aquest any Xarxa Teatre complís 40 anys de trajectòria. Ah, mira, tenia jo un, quan vaig començar. Clar. I bueno, estem supercontents perquè estem creant una coproducció en una companyia francesa que es diu Generic Vapeur, que és un emblema també del teatre de carrer, però francès. I estem armant una coproducció conjunta per a celebrar el 40 aniversari de les dues companyies. Que guai. Sí, que es dirà... Hi ha hagut ahir un agermanament, sí, escènic, no? Sí, no és la primera vegada que treballem amb ells, ja vam fer una coproducció, però en aquell entonces jo era superjoveneta. Fa molts anys. És dia G178 i ho vam estrenar al Festival d'Aurillac, al Festival de Teatre de Carrer d'Aurillac, que és també un emblema de les arts escèniques del teatre de carrer a nivell mundial. I l'espectacle va ser una passada. I ara estem, pues, armant XL, sí, que també té molt bona pinta, i això, pretén unificar les dues generacions, perquè Pierre, un dels directors de Generic, també té un fill de la meva edat, que ell es dedica també a les arts escèniques. Entonces, en el procés de creació de l'espectacle està Pierre, està Cati, de Generic Vapeur, està Leandre Escamilla, mon pare, i estic jo, i està també, sí, el fill de Pierre. Sí, vos heu juntat dos famílies en paral·lel, pràcticament, no? Sí, per la creació. Entonces, es junten també, pues, un estil de fer. Pues, Generic ja té la seva manera de fer des de fa molts anys, molt consolidada, el seu setge d'identitat, Xarxa Teatre també, però ara entrem també, pues, les noves dramatúrgies, no?, que naixen d'ahir però que van cadascú en llenguatges diferents. Entonces estem juntant la old school en la new school, no?, del teatre de carrer. Que guai, que guai. I mole molt, és molt guai la barreja. Perquè teatre, Xarxa Teatre, me dies ara que complís 40 anys, estem parlant de que tu, el jove que eres, tu has nascut entre bambalines, no? Sí. Has vivit el teatre des de sempre. Sí, he viscut el teatre des de sempre i la dansa, perquè, bueno, ma mare des de sempre s'ha dedicat a donar classes de dansa, sí, també, i ara ja fa temps que està retirada. Tu podries amar o odiar les arts escèniques. Sí, sí, però, bueno... I en aquest cas, les ames, no? Sí, sí. Em dona la vida i m'ha ajudat moltíssim també per a connectar-me amb mi mateixa, connectar-me en el món,
poder expressar-me, poder compartir en altres persones i al final conèixer-me més a mi, més l'entorn en el que visc i jo que sé, trobar-me a gent super meravellosa en el camí. Que al final jo crec que l'art té que servir per això. És el millor, per a... no? Sí, la gent que coneixes, les sinergies. Sí, i també moltes vegades pues, n'hi ha cops en el, quan tu tens una ment artística, no? Una manera de pensar que va més enllà al que t'ensenyen a l'escola quan ets xicotet, que quan connectes en una expressió artística, això et fa connectar en una manera nova d'expressar-te. Jo ara estic en un procés també de... en ser molt trobada en el twerk, per exemple, en l'estil de dansa, que és el twerk, i en les arts escèniques, en una manera de contar i d'expressar en espais alternatius o en el carrer. I estic intentant aunar aquestes dues maneres de fer. Porto ja molts anys treballant en això. Si ho aconsegueixes, això és un repte, eh? Sí, i jo crec que ho estic aconseguint. L'última vegada que vam estar junts en televisió, tu i jo, te'n recordes? Sí. Castillo en ruta? Sí. Ahir? Doncs no he canviat. Ahir? Crec que encara queda... Jo me'n recordo molt dels monts, dels montes d'ahir i de les trinxeres. Sí. Ara... I d'aquest camí escarpadet. Sí. Tanta pedra. Tanta pedra. I quina metàfora més guai, no? Sí, sí. El pujar tota aquesta muntanya, que encara seguís pujant aquesta muntanya, però jo crec que ja vaig veient, vaig disfrutant del camí, d'aquest camí escarpat, que és dedicar-se a les arts escèniques en este país. Mai millor dit. I a la dansa, no? Sí, sí. Superant tots aquests obstacles i disfrutant del procés, disfrutant del camí, trobant-me pues això, noves maneres de fer, reinventant-me cada dia una miqueta més i buscant la millor versió cada dia, no sé. Em sent molt feliç ara mateix. Tu creus que se't podria definir d'alguna manera com a artista? Actriu, perquè també fas dansa, també balles, sí, fas jo, twerk... Sí, jo ara mateix me dedique. Ets emprenedora perquè t'has muntat Escandall. Sí. Que no és fàcil. No. Sí que és veritat que vam crear el segell de Escandall Teatral, que porta ja 5 anys, que això s'ha gestat en xarxa teatre, o sigui, xarxa teatre sustenta Escandall Teatral, si no seria impossible portar a terme això. I sí, jo crec que tota persona que crea pot ser considerada artista. Clar que sí. Artista, jo, no? Englobaria una miqueta tot. Sí, artista, creadora, també. No sé, jo intente posar tot l'amor a tot allò que faig. Faig teatre, em dedique a pues és que faig un munt de coses. Des de la interpretació, fins al procés de creació, el treball de taula, direcció actoral, també moltíssimes vegades. Donar classe en paparrumba moviments, de danses urbanes, de ball jamaicà i de twerk. Ara, en febrer, me'n vaig a la competició nacional de twerk, també que vaig estar de jurat i de professora, o sigui, estic superclavada també a la comunitat i superimplicada, perquè veig que també és una manera de poder ajudar a la gent pues, a trobar noves maneres d'expressar-se. I al final crec que és superimportant que la gent tragui el que té dins o que connecti en el que un artista fa. I això, pues, al final, ja sigui el llenguatge del teatre o de la dansa, és el que m'interessa. Arribar a la gent. Jo m'he donat compte que el que em plena i el que m'agrada i que tinc un gran don també per a que la gent empatitzi en el que conte. Entonces intente pues, aprofitar això que tinc per a plasmar pues, coses que crec que calen reflexionar. Per exemple, en XX, el primer espectacle d'Escandall Teatral, que ja ho vam parlar, té portafolletos, per que a que te'n portes de record. En XX parlem de micromasclismes, que crec que són temes superimportants i que avui en dia, 5 anys després, de quan es va crear això, que ara mateix està com super de moda no? parlar d'això, però això ja fa 5 anys que sí, a l'Estudi en Ruta ja en parlaves d'aquest espectacle que sí, estàs preparant. Sí, i està basat a partir d'experiències personals que he viscut en primera persona. La primera de les accions parla de l'assetjament al carrer, dels piropos callejeros. La segona parla del concepte de dona florero, no? la dona que ha sigut criada i que són criades totes al final, i els homes també. O sigui, la imatge del príncipe azul, d'esperar al hombre ideal, com tiene que ser el chico perfecto, no? De tu com tienes que ser para gustarle. Quant de mal ha fet això? Ara me opero, ara me quito, ara me pongo. No? Que, o sigui, tot això al final està dins de l'educació que ens donen. No? La última va sobre la indústria de la moda, la última de les accions,
que parla pues, de com al final els estereotips que ens fomenten constantment, perquè al final no som lliures de pensar. Sí, sí. O sigui, això crec que és superimportant posar-lo damunt de la taula i dir-ho, no som lliures del que pensem, estem tot el dia condicionats per els anuncis, per tot el que ens fomenta la societat. I és superimportant, al final, crec jo, responsabilitzar-nos, formar-nos, llegir, estudiar, anar al teatre, o sigui, ballar, cantar, jo què sé, tocar música. A tu què et fa connectar en tu mateix? A tu què et fa aprendre o enriquir-te més o ser una millor persona? Pues, tio, fes-lo. Saps? Crec que és superimportant tenir això present i la gent que ens dediquem a l'art, deixar un poc a banda, que avui en dia crec que se té molt present, no? El tema de les apariències, de lo superficial. Està molt bé, lo bonic, sí. L'estètic, però anem més enllà, perquè a mi l'estètica m'aburre i me cansa. Jo vull alma, passió, que me mueva coses, que me haga pensar, això és el que me... Què et sembla si reposem tota la informació que ens estàs donant amb una miqueta de música en directe? Perquè estic veient ja els Hot Coyotes allà preparats a l'escenari i, clar, ja tenen una edat i s'impacienten, si els fem esperar molt. Val. Perquè et van demanar un parell de cançons. Perfecte. I ja estan preparats per la primera. Doncs, amics de Converses Live Hamburriana, estan els Coyotes ja preparats per interpretar la cançó per a Paula Escamilla, Crazy Little Thing, Call It Love. Dale, Agus. Ese calor allà, away, ese calor on my road, I'm ready, crazy little thing I love. Ese, ese calor, calor, they cry, little baby in a crowd all night. Ese, ooh, it's a, ooh, the second all over, I can yell it. Think I love. There goes my baby. She knows how rock and roll. She drives me crazy. She leaves me cool, cool, viva. She leaves me in a cold, cold day. Gotta be cool. Relax. Get in. Get on the drive. Back to bed. I take a long ride on my motorbike until I'm ready. Crazy little thing I love. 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 Yeah. Crazy little thing I love. ¿Qué te sembla, Paula? El temazo que ens han interpretat els Coyotes. Buah, pues meravellós, és que a mi Freddie Mercury me pareix sublime. Coneixia els Coyotes ja o no? Els Hot Coyotes no coneixia la banda, però... A partir d'ara ja és fan de carpeta. Sí. Què significa per a ti esta cançó? Pues esta cançó en concret, bueno, més que la cançó en si, Freddie Mercury, la figura d'aquest artista, pues me mola molt. M'encanta. De fet, We Will Rock You va ser el primer musical que vaig veure en directe quan tenia 16 anys, me pareix que va ser. El vaig veure a Londres. Allí me va portar mon pare, vam anar de viatge, i va ser el primer espectacle musical. O sigui, sí que he vist més musicals de xicoteta, però així, gordo, gordo, musical, com mayúscules, en Londres, pues, We Will Rock You. I va ser meravellós, i és de punta emborronar. I jo sóc una persona molt sensible, quan veig coses que m'apleguen, i me'n recordo que mon pare me die, o pares de plorar, perquè clar, vam sortir del teatre, i jo encara estava emocionada i pensava, jo dic, mare meu, és que meravella, ja no hi van per la música, perquè a mi sempre m'ha agradat molt Queen, sinó per el treball dels actors, dels músics i dels ballarins. O sigui, quina exquisitesa, quin nivell, quina qualitat. Clar, és que tu quan veus un espectacle, I m'emocionava. Veus més enllà, no? No veus el que veure el públic normal, el millor. Jo... Estàs analitzant una miqueta tot. No, jo crec que al final, tu quan vas a veure un espectacle, o t'arriba o no t'arriba. Jo crec que... O sigui, després te pots dedicar o no al teatre i ja pots veure més coses, no? Te pots quedar més en la tècnica, la il·luminació...
la manera d'interpretar. Sí que és molt guai que de vegades pues, quan estàs veient un espectacle o una pel·lícula, a mi me passa sobretot en el cine, no? Que quan veus que utilitzen recursos de tècniques de teatre m'emociona molt, perquè dic, ostres, que bonico. I això sí que m'arriba molt. Però jo al final crec que l'art o t'arriba o no t'arriba, o te transmet o no te transmet, i ja està. Llavors sí que és veritat que hi ha gent que té més sensibilitat a l'hora de veure una expressió artística, i hi ha gent pues, que potser pues, té menys sensibilitat per veure una expressió artística, però després té més facilitat pues, per les matemàtiques, o per tres coses que pues, potser persones que tenen una sensibilitat artística pues, no la tenen. Clar. Clar, no, o sigui, cadascú al final és trobar la seva manera d'expressar-se, crec jo. D'expressar-se i de connectar i de formar part activa de la realitat que ens envolta. Paula, si no tingués aquesta vocació per les arts escèniques, què faries a la vida? Ho has pensat alguna vegada? No. Pensa. No, és que no... És part de tu, no? O d'una altra... Sí, és que ho necessite. Per a... Per a viure, sí. Per a viure. Sí, jo crec que sí. Me reconforta molt. I bueno, d'una manera o d'una altra, no ja me dediqué a l'exhibició, o sigui, però tot el que faig té alguna cosa a veure en les arts. O sigui, jo dono classes de dansa, però al final estic donant classes. O sigui, me dedico a la pedagogia, sí. Però d'algo artístic. Sí. Després, hi ha vegades, pues, quan era més joveneta, pues, he treballat en colònies de convivència, tal, no sé què, però sempre fomentant pues, el moviment, la dansa, o sigui, no sé, jo és que connecte molt en el llenguatge no verbal. En el verbal també, en la paraula també, o sigui, sí. També he fet, jo de fet estic llicenciada en teatre textual, que després m'he especialitzat en el teatre gestual, però sí, el que m'arriba i el que connecta és en les expressions artístiques. En, pues, anar a un museu, nutrir-me de la pintura, d'una bona obra d'art, d'un bon concert, de música en directe, o sigui, a mi m'arriba, me plena, me fa feliç, me fa pensar en la realitat i connecten això. També estàs molt involucrada en temes de, com abans me parlaves, d'igualtat, del tema del mito i tot això. D'on et ve aquest compromís? Home, pues el compromís me ve d'entrada perquè jo vinc d'una família per part de mare que la majoria de persones són dones. Entonces, i de dones valentes i lluitadores. Ma abuela, que en pau descanse, ella va ser refugiada de la Guerra Civil i va vindre, ella era asturiana, no, i va vindre a Castelló quan tenia 6 anys. Ella és una dona que s'ha llaurat el seu futur pràcticament a soles. I és una dona que ha sigut molt valenta de contar-nos la seva realitat i les seues vivències. Entonces, jo crec que arrel d'això i arrel de, pues, de ma mare, també, que és una dona que té molt clar la realitat que l'envolta, que no la maquilla, que no la decora, que des de xicotets mos ha dit les coses com ella les ha viscut i la realitat com està. O sigui, no mos ha maquillat res. I de, pues, de referents aixina potents, després també de per el fet de ser dona, a mi jo he viscut unes experiències en la vida que són les que són. Jo sé el que és anar a comprar el desdijuni a les 8 del matí i que te xulen, i que te xillen, i que te diguen guapa, i que te cosifiquen al final. Jo sé el que és anar a una entrevista de treball i que te qüestionen per el fet de ser dona. Jo sé el que és reunir-te en un equip d'homes i que no se t'escolte per el fet de tindre vagina. Entonces, pues, o sigui, sé la realitat. Després hi ha gent que la vol veure o no, vale, però aquesta realitat està present. Al final són les experiències, no? el que te claro. Fan lluitar per acabar en tot això. I ja no lluitar, sinó perquè jo no me considero, o sigui, així, és no callar-me. Lluitar és el que estan fent a les dones, allí, tallant-se el moño. Això és lluitar. Lluitar és el que van fer les feministes en l'època dels drets socials, quan van sortir i van reivindicar el dret a vot. Que ara sí, ara estem mobilitzant-nos. Però això sí que va ser una lluita, tocha, crec jo.
bueno, que era que tampoc tenen que llevar-nos tampoc responsabilitat. I crec que com a dones, i els homes també estaria guai, no? Que ho farem. Crec que n'hi ha que llegir molt, n'hi ha que estudiar molt i sí, n'hi ha que formar-se moltíssim. Els homes arriba un punt que a vegades no sabem tampoc, perquè segons el que dius, saps, també pots quedar malament. O sigui, a vegades dius, millor, no sé si mantindre'm al marge o ficar-me... Perquè a vegades també te diuen, és que voleu protagonisme, voleu no sé què. Home, jo crec que és una qüestió d'acompanyar, d'acompanyar en la lluita. Sí. I de també entendre que... Sí, d'entendre quin és el nostre lloc. Jo, per exemple, el twerk és un estil de dansa afrodescendent. Jo ballo twerk. Saps? Però intenta donar visibilitat a ballarins afrodescendents i a ballarines afrodescendents. O sigui, cada vegada que puc. No sé, intente l'altaveu que jo puc tindre, o sigui, intente compartir l'altaveu que jo puc tindre en xarxes socials, per exemple, per donar visibilitat a altres persones. Saps? O sigui, és simplement, no sé, parlar les coses. I si no saps què fer, com a home també està molt bé dir no sé què fer. Clar. Perquè també com heu estat educats és de... Tot ho teniu que saber, saps? I teniu que tenir el control absolut de tot. Pues no, pues igual no sé què fer i estic perdut i necessite pues també això, no? Que... Però n'hi ha mogolló de llibres. De totes maneres, jo no sóc una experta en feminisme, eh? No. O sigui, jo el que sí que intento és pues, acompanyar a les persones que ho necessiten, no qüestionar a companyes si en algun moment se sentissin violentades o han patit situacions i necessiten que les ajuden o això, pues, acompanyar al final i fer germanor. I el que pugui ajudar en el meu art, pues, ajudar, però ja està, tampoc me proclame i agarre la bandera del feminisme i dic jo soy feminista, sí, soc feminista, però no sóc jo una portaveu del feminisme, hi ha dones moltíssim més capacitades que jo i companyes, que sí que tenen una formació ahí dura. Què et sembla si fiquem una miqueta de música en directe? Clar. Perquè la gent vagi païnt tot això. Clar. És un bon moment, no? Sí. Molt bé. Doncs anem a per el segon tema, que este m'agrada molt també. Sí. Doncs amics de Conversa de Life from Burriana, els Hot Coyotes estan preparats per interpretar per a Paula Escamilla i per a tota l'audiència I feel good. Ow! I feel good. I know that I want now. I feel good. I know what I want now. So good. So good. I got you. Ow! I feel nice. Like sugar in a spot. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice, I got you. Ow! When I hold you in my arms, oh, coming around. When I hold you in my arms, my love can do me no harm. I feel nice, run a spy. I feel nice, like sugar not by. So nice, so nice, I got you. Ow, I feel, I know what I want now. I feel good, I know what I want now. So good, so good, I got you. So good, so good, I got you. So good, so good, I got you. Per
Per què hi feel good, Paula? Pues perquè em sent molt bé, estic en un moment vital molt guai, on em sent meravellosament. I què escolta Paula Escamilla en el seu Spotify? Bueno, pues jo escolte de tot, no tinc Spotify, escolte la música en YouTube. Bueno, Spotify, YouTube, Alexa... Sí, però escolte de tot, escolte des de jazz, hasta soul, hasta música tradicional valenciana, artistes de la terreta, me flipa Jazz Woman, me flipa Auxili, després escolte molt de dancehall, música jamaicana, escolte molt música rap en espanyol, me mola molt, en castellà, sí, rap en castellà, i en valencià en també, valencià. Sí, el rap me flipa. Quin diries que és l'estil que més te representa? Pues el hip hop, me mola mogollón. De fet, sí, canyero, ahí reivindicatiu. Sí, de fet, la música que més còmoda me sent ballant freestyle és en el rap en castellà. Abans me comentaves que tenies ja en Escandall tres espectacles, no? Sí, sí. Quin és el que t'agradaria fer ara mateix? O sigui, què més et ve de gust fer? A mi, en el que més connecte és en XX, el primer espectacle. Crec que va ser un espectacle molt pur, un espectacle que és, a més, com el meu primer bebè, i és un espectacle que crec que és molt necessari que se seguís que fent. Jo, de fet, parlant amb una amiga, li diré el dia en el que isque en l'escena de Floretes, que és l'última de les accions, la d'Espiropos, ahir l'acció comença, jo sortint en una plaça, no? I simplement estan, i és supermoníssima, o sigui, d'estereotipo guapa, preciosa de la vida, no? I a una amiga li diré, jo dic, el dia en el que isque aquesta escena i no hi haguen persones que em xulen, o que em diguen guapa, o que em piropetgen, i ese dia deixaré de fer l'espectacle. Ah, però fent l'espectacle passa, no? És que l'acció comença a partir de lo que em diu la gent. Hòstia, que fort. L'acció comença en un guapa, guapa, i ahí es comença a passar una poesia sil·làbica que va desencadenant... Però no són actors que donen la rèplica, i ho fan, no, és la gent. Tu passes i la gent ho fa. És la gent. I això és el que desencadena tota l'acció. És contingut en directe, eh? Sí. Que guai. I és molt guai. I és el que, en el que més connecte. Els altres tres són una trilogia mediambiental, que per un lloc tenim Amagat i Secrets, que parla d'una societat distòpica envoltada de plàstic. Va sobre la contaminació del mar i del plàstic. També un tema sí, profundet. Que n'hi ha ahí, fa un rascat. Hi ha rerefons ahí. La segona és Ecocidi, que és molt guai perquè és un site específic. El que fem és convertir el parc de la ciutat en un museu per al memorial de l'Ecocidi, en l'últim reducte d'arbres que queda. I l'última és Biohabitat, que va sobre, aquesta la vam fer, va ser un espectacle creat en el moment del confinament i tot això, que parla sobre la respirabilitat i la irrespirabilitat i com les grans multinacionals aprofiten pues, la necessitat de recursos bàsics per a crear negoci. Entonces, lo que fem és una macrocampanya sobre habitacles respirables. Tenim alguna data així pròximament, primavera, estiu? No, lo que sí que tenim per este any en Xarxa Teatre és el centenari del club de futbol del Villarreal, no? Que estem col·laborant en ells per a realitzar el centenari. Que guai. I la coproducció en genèric va per XL. Que guai. De Xarxa Teatre en genèric. Això serà una bomba, això teniu que anar a veure-ho perquè, vamos, serà una locura. Que això guai. És un mito del teatre de carrera, això quedarà per a la posteritat. Tinc unes ganes de veure el resultat. Que estarem pendents perquè segur que les xarxes ja sí. Mos aneu donant pistes, no? Sí, i si voleu estar al tanto de pues, el meu treball i el que vaig fent, podeu seguir-me en xarxes socials, en Instagram, Paula Esart. I ahir vaig pensar tot. Sí, ha aparegut per ací baix, mentre parlaves. Divino. Tu no ho saps, però perquè estem ací. Passant coses. Sota els focus, però... Molt bé. Sí, sí. Doncs Paula, ens hem quedat sense temps. Sí. Aquí ben matarà. No passa res. Però no passa res. Tornaré a néixer. Ha sigut un plaer tornar a estar igualment, així amb tu. Igualment, igualment. Tu saps que sempre que tu em veigis llum, tu passa, sempre. I així estarem en cada programa que jo faci, tu tens que estar ací. Moltíssimes gràcies per tu. Presentant les teves coses. Has estat a gust? Súper, en tu sempre. Que guai. I ja quedarem per una pròxima, no? Per contar-te les noves dramatúrgies. Això ja ho saps. Perquè tu ja saps que jo en tu faig el prèvio i a la següent em porto la faena feta. A tope, esta és la prova. Sí, sí, m'ho vas explicar a la seva ruta i ahí està la prova. Sí. Doncs Paula, moltíssimes gràcies per haver passat per aquest humil programa de converses i de música en directe i per agrair-te el teu pas per el programa, el senyor Miyagi, ja ho saps. Sí. Ja serà la segona tassa que tens, eh? Del segon programa. Per la col·lecció. Que estiguin en ruta i converses. Moltes gràcies, Paula. A vosaltres.
I vostès, amics de Converses Live from Borriana, anem a fer una petita pausa per a pair tota la informació i tota l'estima que rebem sempre de Paula Escamilla i de pas també veieu el bon gust i el bon criteri que té la gent que recolza este programa, que és molt. Una pauseta molt curteta i tornem de seguida amb Àngel Ceguezuela i Carlos Llop. Vinga, fins ara!